Moltes gràcies, diputats, diputades, senadors, senadores, que ens acompanyeu en un dia molt significat, el 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, on el nostre poble ja fa molts anys va perdre els seus drets i, afortunadament, recuperats amb la Constitució, i gràcies per complir la petició que vos han cursat unànimement tots els síndics, tots els portaveus de tots els grups parlamentaris. Gràcies per fer cas a aquesta declaració institucional que ara llegiré i que immediatament, posteriorment, donaré la paraula als síndics que van ser els que van redactar aquesta declaració institucional sobre un tema que ens ocupa i ens ocupa molt i ens preocupa, i és sobre, en aquest cas, les inversions públiques territorialitzades. És un acte, no és un ple de les Corts Valencianes, és un acte parlamentari, donem compliment a un acord, a una declaració institucional, però és un acte, podríem qualificar, inèdit en la història del parlamentarisme valencià, però no per ser inèdit no deixa de ser d'una rellevància molt gran pel que està en joc, segurament, gran part del nostre benestar, del benestar del poble valencià. La declaració que es va signar el passat 5 d'abril diu així: les Corts Valencianes s'han manifestat de forma reiterada a favor de garantir un nivell d'inversions just per al nostre territori. La reforma de l'Estatut d'Autonomia, aprovada en març del 2011, contempla la introducció d'una clàusula que blinde les inversions d'acord amb el pes poblacional. Més recentment, la resolució 22.9 de les Corts del 6 d'octubre del 2015, aprovada per unanimitat, reclama l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional de la Comunitat Valenciana, compensant, en tot cas, la insuficiència inversora dels últims anys. Per la seva banda, la resolució del passat mes de febrer, 918, d'esta legislatura, aprovada també per unanimitat en sessió plenària del 22 de febrer del 2017, reitera la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment, xifrat en almenys 1.200 milions d'euros anuals entre 1.217 i 2020 en inversions al nostre territori. És per això que les Corts Valencianes no poden sinó manifestar i han manifestat el nostre més absolut rebuig a les inversions territorialitzades que contempla l'avantprojecte de pressupostos de l'Estat per al 2017. La inversió a la Comunitat Valenciana es situa en el 6,9%. No només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen una reducció de 209 milions d'euros respecte al 2016. Cada valencià i cada valenciana rebrà 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de mitjana del conjunt de l'Estat. I molt lluny de les xifres dels ciutadans i ciutadanes d'altres territoris que rebran d'esta mitjana vora 3 vegades que els valencians i les valencians. Davant d'esta situació, tots els grups parlamentaris acordaren: 1. Reafirmar el contingut de les resolucions aprovades en aquestes Corts i mostrar el rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànim per representants del poble valencià. 2. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, recordar el sentit de les resolucions 22.9 i 918 de la present legislatura, de la novena, així com de la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats en les circunscripcions valencianes. I tercer, i per això agraïm molt la seva presència ací, tots els portaveus instarem també instarem al Consell de la Generalitat a impulsar les accions necessàries per a cohesionar i mobilitzar els valencians i valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes al nostre territori. I les Corts acordarem, i per això els agraeix molt la seva presència, convocar els diputats i diputades, senadors i senadores elegits a les circunscripcions valencianes, a les Corts,
per a realitzar una trobada, esta, en el marc de la commemoració del 25 d'abril, dia de les Corts Valencianes, per traslladar les qüestions abans referides i coordinar accions per revertir esta situació injusta. Us ho agraeix de tot cor que hagin seguit la petició que acordaren tots els grups parlamentaris. Com saben vostès, no és només les resolucions de les Corts Valencianes, sinó també la posició en la reforma del nostre Estatut d'Autonomia. Reforma que iniciarem el 2011, que se'ns ha convocat en 7 vegades i en 3 ocasions, com el tio Canya, 3 vegades va fer cua, doncs nosaltres 3 vegades hem anat a la presa de possessió de la nostra reforma de l'Estatut d'Autonomia. En aquesta reforma el que demanàvem i el que contemplàvem és que les inversions de l'Estat foren equivalents al nostre pes poblacional. I tots estiguérem acords en aquest principi. Ja per acabar, i per xifrar un poc la magnitud de la situació que suposa una de les causes, no l'única, però una de les causes de l'empobriment del nostre poble, és que segons l'informe de la Cambra de Contratistes, que són les empreses valencianes que fan obra pública, des del 2000 fins a l'actualitat, i si no corregim els actuals pressupostos, la infrainversió pública territorialitzada de l'Estat a casa nostra està al voltant de 7.000 milions d'euros. Crec que és un tema clau, un tema que té a veure en el principi d'igualtat consagrat en la Constitució, i per això era reflexionar i coordinar aquelles accions per revertir aquesta situació injusta, com figura en el punt quart de la declaració institucional. Crec que és el moment de donar-los la paraula per veure de quina manera podem revertir aquesta situació injusta. Senyories, amics i amigues, crec que els hem traslladat a través de la boca dels portaveus que van signar la declaració el sentir d'aquestes Corts com a representants del poble valencià, i ara tenim vostès un treball ingent, un treball important. Un treball que jo crec que serà no només bo per a la nostra comunitat, sinó marcarà el camí de les reformes necessàries que necessita aquest Estat. Perquè tenim un greu problema territorial. I si no som capaços de, en altura de mires, sense politiqueria, sinó pensant també els valors que ens van fer forts, els de l'equitat, els de la solidaritat i els de la justícia i igualtat, no trobarem solució. Per tant, crec que la veu de les Corts Valencianes en aquest sentit pot ser útil, i l'experiència demostrada en la governança pública també ens ajuda. Per això crec que el sentir d'esta cambra en algunes de les idees que s'han apuntat, que en tot cas tindrem que coordinar amb el Consell, perquè aquestes Corts també estàvem al Consell, també li manàvem deures, li manàvem o li introduïm algunes propostes per a que impulsar accions necessàries per a cohesionar i mobilitzar els valencians i les valencianes en l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes per al nostre territori. Per tant, és un treball d'aquestes Corts, dels diputats, diputades, senadors i senadores al Congrés dels Diputats, buscar reparar aquesta greu injustícia. I en aquest sentit s'han apuntat algunes idees, con la que podia ser la de posar en marxa una comissió d'experts, no ja en la matèria de la financiació, que la tenim. I recorde que l'any passat va mereixer la distinció de Vinatea, de Francesc de Vinatea, la comissió d'experts en matèria de finançament autonòmic, si no es tractaria de buscar una comissió d'experts, el rigor tècnic és important, en matèria de inversió pública territorialitzada. S'ha apuntat per part del senyor Ferri. Per altra banda, jo crec que aquestes Corts haurien de demanar també una, en companyia amb els diputats, al Congrés dels Diputats i els senadors, una reunió amb el senyor Montoro per explicar-li que no pot ser el maltracte secular que hem patit en aquest projecte de pressupostos, i per què no articular també unes esmenes conjuntes al Congrés, que jo buscaria un consens de, com és habitual en les nostres
en les nostres corts un ampli consens valencià perquè en aquests valors i en aquests principis s'ha reparat aquesta injustícia. Podria ser una via també interessant. Penseu vostès que aquesta resolució, l'última resolució és la 918 d'aquesta legislatura. Vol dir que han hagut 918 resolucions o declaracions d'acords d'aquestes corts. Ens hem de posar d'acord en defendre els interessos del poble valencià en els seus diferents àmbits. I crec que ara també serà útil, no només per a nosaltres, sinó per als valors d'igualtat, de cohesió, de justícia, de solidaritat, que ens posem d'acord amb aquest camí. Per tant, crec que aquesta seria la conclusió d'aquesta trobada, en la qual ens hem donat trasllat a la declaració institucional, buscar una reunió amb el ministre Montoro, responsable dels pressupostos, per a que reparar aquesta injustícia, una comissió de diputats de les Corts, senadors, senadores del Congrés dels Diputats, una, organitzar una comissió d'experts, conjuntament amb el nostre govern, i búsqueda de signatura d'esmenes conjuntes per als grups parlamentaris que vulguin treballar en aquesta direcció. Te sembla bé? Pues, si no diuen res en contra, o s'acorda per assentiment. Tot agraint-los la presència d'aquestes Corts, agraïm molt la presència de l'expresident de la Generalitat, Joan Lerma, dels diputats, diputades, senadors i senadores del Congrés dels Diputats, per haver escoltat la veu del seu poble que representen aquestes Corts valencianes. Moltes gràcies.